Ara és el torn de l'Àngel, que ens explicarà el seu treball. Hola, Àngel. Vale. Me llamo Ángel, soy quart B i vaig explicar la teoria del Darwin. Molt bé, Àngel. Per què has triat en Darwin? Perquè va ser el que descubrió la teoria de l'home. Molt bé. I què en vols saber d'aquest senyor? Pues la teoria... Vull saber l'evolució de l'home. Molt bé. I qui era aquest senyor? Era de febrer de... Qui era? Era un metge? Estudiava els animals? Estudiava l'evolució de l'home. Molt bé. I de quin país era aquest senyor? Era anglès? De on era? Era anglès, no? On el pone? Molt bé. I què has après estudiant aquest home? He après la teoria de l'home. I què vol dir la teoria de l'home? Pues la evolució de l'home i de com vam salir una cèl·lula. I després què? Van passar per els monos, també? No, se empezaron... Bueno, había muchas evoluciones del hombre, como una evolución del pez también. Y también que también van ser como unos peces con patas. Molt bé. I què t'ha agradat més d'estudiar en Charles Darwin? Tot m'ha agradat. Sí? Sí. I què és el que no t'ha agradat, doncs? Si tot m'ha agradat. Si tot t'ha agradat, res no t'ha agradat. I d'on t'has tret aquesta informació, Àngel? De l'ordinador. Molt bé. Ho has fet tu sol o t'ha ajudat la teva mare? M'ha ajudat la meva mare. Molt bé. Vinga, un fort aplaudiment per l'Àngel. Molt bé.